El Xavier Lafita, que és un bon amic, que ja no el tenim aquí, amb el qual havíem coincidit als festivals de titelles, perquè els festivals de titelles que es feien al Tinell o al Palau de la Música eren unes vàlvules de sortida, uns punts de sortida de projecció de la gent que treballava en aquest àmbit. A més, era un punt per conèixer espectacles que ens interessaven. Ens va interessar molt, per exemple, una titellaire anglesa que es deia Violet Philpott. Ens va interessar tant que vam agafar, després de veure la seva actuació, que presentava un ninot, un ratolí que es deia Bandicoot, sembla. I vam quedar, el Ricard Casals, la Laura i jo, enamorats completament de la Violet Philpott i vam dir, anem a veure-la. I ens en vam anar a Anglaterra a veure la Violet Philpott i ens vam endur una decepció, perquè ens pensàvem trobar un ambient allà, una vida d'artista sensacional, i vam trobar una senyora que treballava a un teatre que era una antiga església, Little Angel, i aquest teatre era un teatre de marionetes que precisament també havien actuat al mateix festival de titelles, marioneta d'aquestes de fil així, i la senyora aquesta va fer l'actuació en el Little Angel, va poder estar per nosaltres prenent un te amb una miqueta de pastís i s'anava corrents a fer una actuació a un altre lloc i després a un altre lloc. O sigui, era una mica com el que nosaltres detestàvem de la situació que vivíem aquí, dels pallassos que sortien a les 6 del matí pintats, maquillats i vestits, que els recollia un taxi, feien 10 actuacions en un dia i tornaven a la nit a casa. Doncs la Violet Philpott, a Anglaterra, feia una cosa similar, i llavors va ser una petita decepció, però vaja, decepció d'això, perquè el que és l'encant del ninot i així... Feia anar uns titelles, però ella en si era un personatge. Jo recordo l'Esther Prim diu, jo de gran vull ser com aquesta senyora, no? Jo vull ser una velleta com la Violet.